Bueno, aquest treball, el Size of Herself, o sigui, la mida d'ella mateixa, és un treball del 93, ho he hagut de mirar ara perquè no me'n recordava de quin any era, i com que m'heu dit que parlaria, ho he anat a mirar. Llavors correspon amb tot un seguit de peces de l'inici dels 90, en les quals treballava amb cintes mètriques, com aquestes de fuster, que hi ha aquesta peça, cintes mètriques d'aquelles col·lapsables, no? Que no sé com ne diuen ara. Bueno, i llavors, bàsicament el que pretenia era mirar de mesurar, per entendre-la, una realitat que em sobrepassava. En realitat, no vaig aconseguir gran cosa perquè la realitat em continua sobrepassant, no? Però almenys el que vaig fer és mirar de trobar patrons, metafòricament, com ara el sistema mètric decimal, no? Que potser ens servirien, no? O em servirien a mi per entendre aquesta immensa realitat. Llavors, en aquell moment el comentari anava més entorn del món de l'art, no? I per tant el que vaig fer és mesurar l'estudi. Vaig fer una xarxa de cintes mètriques que se superposaven a l'estudi i perquè mirava de mesurar aquell lloc on l'artista produeix allò que és suposadament sublim. Clar, en realitat estava mesurant aquella mateixa paret d'aquí, amb la qual no veia res, només veies aquelles cintes. També vaig mesurar una coneguda escultura del Tàpies, que és la butaca, que és una butaca de bronze, que la Fundació Sunyol va ser tan amable, i el senyor Sunyol, en Josep Sunyol, va ser tan amable de deixar-me fer aquesta intervenció, en la qual hi havia la butaca, una suposada obra mestra de l'art, que tenia una xarxa de cintes mètriques davant. Hi va haver diverses resolucions d'això, també em vaig mesurar a mi mateix, en aquest cas, a més estava damunt d'una balança, i tot això va acabar eclosionant quan vaig estar durant un temps com a artista en residència a les Muntanyes Rocalloses, al Canadà, en un lloc que es diu el Banff Center for the Arts, i allà, en arribar, jo anava amb la idea dels PAMs, perquè el sistema mètric decimal, en realitat, la definició del metro, tal com ens la van ensenyar els maristes aquí a Lleida, aquella colla de cabeçudos, que es diria Lleida, tal com era la 10.000.000ª parte del quadrante del meridiano terrestre. És a dir, que com a patró tampoc fa cap sentit, perquè com te la imagines aquesta mida. Fins i tot vaig anar a París a veure el metro que es conserva, que en castellà deien el Museu de Peces i Medides. Llavors vaig pensar que calia tornar amb una dimensió més orgànica i, per tant, anar enrere a la història de les mesures per recuperar el PAM. Llavors va ser quan vaig fer l'última escultura, que era la seqüència dels PAMs, l'inici de la seqüència quan mesures a PAMs i el final de la seqüència, que això és el que continua. Aquesta va ser l'última escultura en foneria d'alumini i també va ser el primer vídeo que vaig fer, que era el mateix, però gravat en vídeo i projectat. Allí, en aquelles muntanyes rocalloses, amb aquell hivern tan dur, és on vaig passar de l'analògic, anava a dir el digital, però més hauria de dir el virtual. A veure, aquesta peça, des del primer moment en què la vaig fer i que la vaig concebre, jo havia pensat fer-la d'aquesta mida, fer-la en gran, a escala real, més gran que real, perquè així, a distància. Llavors, la veus com si la personatge que hi ha tingui la mida. Llavors, amb l'exposició que ho vaig fer fa 3 anys a la Fundació Sunyol, que tenia com a comissari l'Eugeni Bonet, vam recollir tota una sèrie de peces d'aquesta època. I llavors jo vaig dir, mira, podríem produir aquesta peça per fer-la en gran? I em van dir, sí, tenim el pressupost, ho podem fer. O sigui, finalment jo aconseguia veure aquesta peça tal com havia de ser
i avui, en un context diferent, perquè aquí estem més en un entorn, anava a dir, quasi museístic, no? Perquè ara sí, finalment, hi haurà el museu, no? M'impressiona, m'emociona, és la segona vegada a la vida que la veig tal com hauria de ser. Llavors, que hagi arribat a la col·lecció, com se diu, la col·lecció d'art nacional, i que a més, no, estigui delegada a Lleida em sembla fantàstic i meravellós.